La Casa d'Espiritualitat del Miracle, al Solsonès, inicia les activitats del segon quadrimestre de 2013 amb una nova edició dels tallers del cicle Natura i Espiritualitat. El format del taller és pluridisciplinar. Al costat de temes teòrics propis de cada estació, proposa sessions de cinema o un taller de poesia i es desenvolupa en un ambient on la comunicació va més enllà de les paraules. L'activitat la dirigeixen Josep Maria Mallarach i els monjos Vicent Santamaria i Ramon Rivera Mariner. A la primavera, el miracle es vesteix amb tota mena de colors i de formes. Les flors ho engalanen tot. Tot allò que durant l'hivern era gris, durant la primavera és color, forma, exultació. Els ocells també hi canten i tot plegat serveix per la lluança d'aquest creador invisible. En aquest sentit, la primavera és un bon moment per les activitats de natura, un dels elements constitutius d'aquest santuari. Al cap de setmana del 24 i 25 de maig, l'aplec anual d'aquells que han completat el cicle de les quatre estacions d'aquest mateix taller. Està adreçat a persones que consideren la natura una vivència i un símbol espiritual. Per aquells que han ja fet el cicle de les quatre estacions, hi ha l'aplec anual perquè puguin revifar el seu amor, la seva estimació per aquesta creació que, en la qual vivim immersos. Naturalment, cada aplec té la seva idiosincràsia i aquest també presentarà les seves sorpreses. Del 31 de maig al 2 de juny i de la mà dels naturalistes Josep Nuet i Joan Cuyàs, la Casa d'Espiritualitat proposa uns dies per posar nom a flors i ocells dels voltants del santuari. Es tracta de simplement venerar les formes de les plantes, dels ocells, i posar-los nom perquè, coneixent-les, els estimem i estimem el seu creador. Els dies 7, 8 i 9 de juny, nova sessió del taller Ikebana, art floral japonès, meditació i natura, a càrrec del germà Vicenç Santamaria. Això es fa no només com a tècnica material, sinó com una tècnica que ens constitueix a nosaltres, de tal manera que tot fent els rams ens fem nosaltres mateixos. Evidentment, també, pels que coneixen el tarannà de la Casa d'Espiritualitat, es fa en un ambient de silenci, de meditació profunda. Les places per cadascun dels tallers són limitades, per tant, es recomana fer la inscripció el més aviat possible per telèfon o correu electrònic. Tota la informació relativa a les activitats de la Casa d'Espiritualitat es poden consultar també a través de la pàgina web.